L'escalat i el flux d'incidents. En aquest vídeo veureu la identificació i l'escalat d'incidents. Hola a tots i a totes. En aquest vídeo repassarem una mica el procediment d'escalat d'un incident i de la seva identificació. Com sabeu, la identificació d'un incident pot venir per part dels usuaris que detecten un funcionament estrany o algun missatge maliciós en els seus equips. Pot venir per part de l'equip d'IT, que fent alguna de les seves tasques detecten un incident tècnic i tenen la sospita que podria ser un incident de ciberseguretat, o a través de totes les eines de monitorització que tenim a la nostra infraestructura. Aquestes són el firewall, el WAF, el SIEM, l'EDR, l'antivirus, totes aquestes eines que hem anat comentant. Quan això succeeix, tenim una alerta, que ja pot ser una alerta d'aquestes eines, com pot ser algun tipus de ticket o algun tipus de correu electrònic que ens enviïn els usuaris o l'equip d'IT. Aquí, a partir de l'alerta, entraria el SOC a treballar. El que fa el SOC és un primer anàlisi on valora la gravetat de l'alerta, la seva naturalesa i fa una recopilació de la informació que en té. D'aquest primer anàlisi pot sortir que sigui un fals positiu i per tant tancaríem l'incident, ho documentaríem i faríem totes les accions de millora en els procediments de detecció per part dels usuaris, per part de l'equip d'IT, o milloraríem les regles de detecció de les nostres eines de monitorització. En cas de que sí que fos una alerta, el SOC prendria les mesures de contenció necessàries. Aquestes que podrien ser, si és un usuari que va detectar en el seu ordinador, aïllar aquell ordinador, o deshabilitar l'usuari, bloquejar tràfic en el firewall, totes aquestes mesures de contenció que veurem més endavant. Si l'incident és greu, li haurà de passar en el CSIRT, que s'encarregarà de fer la resposta a l'incident. En cas de que no sigui greu, directament el SOC s'encarregaria de tancar aquest incident i fer la finalització d'aquest. En cas de que sigui greu, el CSIRT, l'equip de resposta a incidents, faria l'anàlisi forense i tota la gestió de l'incident. Què vol dir la gestió? Parlar amb els altres equips, coordinar tasques de contenció i mitigació, coordinar comunicacions amb les agències governamentals per si és algun tipus d'incident on s'han vist afectades dades personals de la nostra organització, etc. I un cop hagi acabat la gestió de l'incident, el donarem per finalitzat i tot el que nosaltres haguem après durant aquest incident ho aplicarem a millorar les regles de detecció i tota la seguretat de la nostra infraestructura. Heu vist els mecanismes d'identificació d'incidents, les tasques del SOC, les tasques del CSIRT,